Hola, ara us ensenyaré com utilitzar el Google Forms. Serveix per crear formularis, és a dir, per fer preguntes a molta gent i recollir els resultats en un full de càlcul Excel. Hi ha molts tipus de preguntes que es poden fer i, per exemple, enquestes, es poden fer preguntes sobre un tema de la classe, es poden fer exàmens, es poden també planificar, per exemple, una festa, un event, i hi ha molts tipus de preguntes que es poden fer, de colors, de formats. Anem a veure-ho. Mireu, per començar a generar un formulari de Google, anem aquí al Drive, anem a la carpeta on el volem crear i aquí jo vull crear un nou formulari. Vaig a Nou i aquí, a més, hi ha més coses que podem crear i la primera és formularis de Google. Quan li cliquem se'ns obre una nova pestanya amb un formulari sense títol, ara li posarem un títol. Primer ens preguntarà si volem que Google ens faci una visita i ens expliqui coses, jo ara no les miraré però les podeu mirar. Al formulari li posarem un títol, de moment posarem enquesta, i aquí veieu que ja tenim la primera pregunta per poder escriure i possibles respostes. Ara anirem fent diferents preguntes i així veureu tots els tipus de preguntes que podem fer, o alguns tipus de preguntes. Vull crear una enquesta sobre les opinions o els gustos o les aficions dels meus companys. Així vosaltres fareu el mateix, però us inventareu les preguntes que voleu. Doncs aquí li direm aquesta sobre els... Podria ser diferent el títol o podria ser igual. Aquí, a la descripció del formulari, hem d'explicar què volem saber amb aquesta enquesta i què farem aquí de les dades, perquè quan l'enviem a algun, doncs que llegeixi, ostres, i això per què m'ho està preguntant? Doncs per saber més coses són els meus companys de classe. I li expliqueu el que vulgueu explicar. I ara anem a fer preguntes. Què volem saber? Per exemple, el primer que volem saber és el nom, de qui estem parlant. I mireu que Google, ell solet, jo no he tocat res ara, ell solet m'ha canviat el tipus de resposta. Com que entén les paraules i nom no és una cosa que puguem seleccionar si quan no l'hem d'escriure, doncs ell sol ja ha posat el tipus de resposta i resposta breu. I aquí veieu que posa obligatori. Home, si ho posem com a opcional i algú no ens posa el nom, no sabrem qui és d'aquella resposta, per tant, el nom serà obligatori i de fet quasi totes les preguntes seran obligatòries si estem fent així una enquesta. Una altra pregunta. Anem aquí al mes i afegim una nova pregunta. Ara volem saber, per exemple, quants anys tens. I aquí podíem deixar una altra vegada, mireu tot el tipus de respostes. Podem deixar que escriguin el que vulguin o podem dir, per exemple, una selecció múltiple i llavors dir-li tens 7 anys, tens 8, tens 9... Deixo moltes opcions, Però i si algú no té aquestes edats? Doncs posem altres. Llavors algú podrà escriure aquí el que vulgui. Aquí m'he deixat el símbol de pregunta. La poso obligatòria i faig una altra. Ara vaig a fer una pregunta sobre els seus gustos. Però com que vull triar un tipus de pregunta que sigui com aquesta, a escala lineal, aquesta és com si fos una opinió. A vegades quan us han fet alguna enquesta, què opines de... Doncs aquí li preguntaré t'agrada el futbol o t'agrada jugar a futbol? I llavors, el 1, de 1 a 5 són les possibles respostes. A 1 nosaltres decidim què vol dir que no ens agrada gens i el 5 vol dir que ens agrada molt. La fem obligatòria. Ara, imagineu que vull fer més preguntes d'aquest tipus, de coses que t'agraden, amb el mateix tipus de resposta. Podria donar-li aquí el mes i tornar a escriure tot el que he fet, o puc donar-li aquí el duplicar vol dir que en crea un altre. Veieu, tinc ja aquí creat el t'agrada el futbol, i ho veuran així, amb aquestes boletes així. I ara ja tinc aquí creada una altra, només li he de canviar el títol. T'agrada fer teatre? Molt bé. I aquesta, si vull seguir preguntant coses més que t'agraden, doncs torno a duplicar. T'agrada menjar pasta? Ara un altre tipus de preguntes. Vaig a preguntar, toques algun instrument musical? I ara aquí podria dir o sí o no.
oi? Doncs anem a dir-li que són dues opcions. Opció 1, sí? Opció 2, no. Ell sol ja m'ho ha escrit, a Google. Vale, aquesta la fem obligatòria. I ara fem una pregunta per preguntar quin instrument. Però aquesta pregunta només la podrà contestar si aquí ha contestat un sí. Per tant, si has dit que sí, quin? Llavors, aquesta pregunta no serà obligatòria, perquè només els que hagin marcat aquí que sí ho faran. Què tal? Heu vist quants tipus de preguntes puc fer? Doncs de moment ja no en faig més. Ara, el formulari se m'ha guardat, perquè tot el Google es queda guardat sol. Ara vaig enviar-li a algú perquè el contesti. Quan hagin contestat uns quants, aquí, a la part de respostes, veuré les seves dades. De moment tinc 0 respostes. I veieu que aquest símbol d'aquí vol dir que les respostes les puc recuperar en un full de càlcul. Això ho veurem més endavant quan tinguem algunes respostes fetes. Doncs ara el que faré serà enviar-m'ho a mi alguns quants correus, falsificaré una mica les dades i d'aquí una estona torno a veure les respostes que m'he inventat jo que hem donat, d'acord? Vaig escriure un correu. Me l'envio a mi mateixa, a l'assumpte, enquesta. I el missatge... Hola, estic preparant una per saber quants comptes. Gràcies. Llavors aquí li faig el link d'incloure el formulari en el correu electrònic i ara m'arribarà a mi. Molt bé, doncs me l'envio. Així és com rebo el correu de que algú m'està demanant omplir un formulari. Veig el títol del formulari, veig el que he escrit quan estava preparant l'enviament del correu i aquí veig la descripció d'aquell formulari i aquí mateix en el correu ja el puc contestar. Per què he fet incloure el formulari dins del correu? Si quan l'estava preparant l'enviament no li hagués marcat aquest, ho veuríem en una altra pàgina. Vaig a provar-ho. Així és com es veu el correu quan m'envien el formulari sense incloure-ho dins del correu. Amb un botó, tinc el títol, tinc la descripció del qüestionari i tinc un botó que m'obrirà una nova pestanya per contestar el qüestionari. A mi m'agrada més aquesta opció. Les respostes obligatòries, ara m'invento les dades, perquè el que vull és que veieu els resultats. M'invento que soc la Laura, que tinc 8 anys. Ara contestaré unes quantes enquestes amb dades fent-me passant per gent. Ja he contestat unes quantes enquestes i aquí veig que tinc 6 respostes. Aquí puc veure tots els detalls de cada una de les respostes, fins i tot Google em fa gràfics. Quants els tens? Doncs veig que m'han contestat un de cada. Aquí el futbol, doncs mira, hi ha hagut 3 que han dit que no els agradava gens i hi ha hagut 2 que els ha dit que els agradava molt. El teatre, doncs, el que han anat contestant. L'instrument musical, doncs mira, la meitat, el 50% m'han dit que no i l'altra meitat m'han dit que sí. I si han dit que sí, doncs aquests són els instruments que toquen. I en detall vaig a veure-ho ara amb un full de càlcul. Un full de càlcul és el Google Sheets que us vaig ensenyar al vídeo la setmana passada. I veieu, ens ha creat una columna per cada una de les preguntes que hem creat i per cada una de les persones que han contestat les dades que hi hem posat. Veieu? Així ara puc analitzar cada una de les respostes i treballar amb aquest Excel. Anem a veure on es guarda aquest Excel. Vaig al meu Drive i com que jo aquí en aquesta carpeta he creat el formulari, veieu, aquest és un Google Forms i aquest és un símbol de l'Excel. El que us demanaré ara serà que feu un exercici crear amb vosaltres un Google Forms amb les preguntes que vulgueu saber dels vostres companys i que li envieu a 3 o 4 companys, els que vulgueu. I llavors, quan a vosaltres rebeu algun formulari per contestar, doncs els contesteu. I així tothom, entre vosaltres, tindreu unes dades així en un Excel com aquest. I el que vull que em compartiu després a les carpetes d'informàtica, cadascú us creeu a dins una carpeta. Per exemple, vaig aquí a 6è, em creo una nova carpeta amb el meu nom i aquí vull que em guardeu el vostre formulari i el vostre Excel quan el tingueu.
aquest li puc dir botó dret, mou o fes una còpia, com vulgueu. Si faig una còpia, i aquí he buscat la meva carpeta, puc arrossegar-la cap aquí. Vols moure la carpeta compartida? Sí. Veieu que em diu que ja és compartida, no m'heu d'enviar cap mail per compartir, perquè ja estan en carpetes compartides. I torno a l'altra, i aquest Excel també li dic fes una còpia. I aquesta còpia d'aquí, que posa còpia, amb el botó dret l'arrossego cap a la carpeta que jo volia. Doncs de cada un de vosaltres espero veure una carpeta amb el vostre nom, el vostre curs, i amb aquests dos fitxers, el del formulari i el de l'Excel amb les respostes que heu rebut. D'acord? Molt bé, que vagi molt bé, fins aviat!